Us donem la benvinguda a esta iniciativa que anem a presentar-vos. És presentar-vos el manifest de maig. Estem patint des de ja fa temps greus atacs per part dels governs espanyol i valencià. Ja fa mesos, concretament a novembre, que van començar una sèrie de mobilitzacions per tal d'aturar els problemes que tenim i els que venien a vindre. Bueno, d'alguna manera és com un procés, no? Des de fa algun temps, bastantes, potser any i pico, gent que participa en diferents col·lectius, veient que en la pràctica hi ha hagut com una confluència en les reivindicacions que fem a curt termini. I llavors veient que potser on volem arribar a llarg termini sí que hi havia com més diferències, però que vaja, que degut al moment que estem, de retallades, de reformes, en definitiva de una miqueta el discurs que han fet al final, de que s'estan conformant amb dos grans pols, no? Un pol que aposta per totes aquestes reformes i retallades en el sentit neoliberal, que són com una tirada enrere. Vaja, n'hi ha tota una sèrie de col·lectius i organitzacions que ens estem trobant en les lluites diàries, en les lluites a curt termini, en el moviment estudiantil, en el moviment per la dació en el pagament, etc. Ens estem trobant en molts moviments en el tema de la llengua i que vaja, no tenia massa sentit aquesta cultura que encara massa vegades imperava en els col·lectius de bones com a competidors i no com a cooperadors. Entenien que això debilitava els col·lectius i debilitava les lluites i que d'alguna manera n'hi havia molta joventut que es movia i d'alguna manera 15M fa reflexionar, després la Primavera Valenciana també es fa reflexionar i entenien que li podien donar molta més potència a les lluites si vaja, tota la gent que estàvem ja d'inici organitzada ens posàvem d'acord en un programa de mínims. La primavera, la sang altera. El govern de Fabra, tot i l'intent de llimar els excessos, escàndols i demés xolles dels seus antecessors, sembla que no encerta calmar-la. Amb la que està caient, el seu sucursalisme caspós, mancant de competències, de finançament i de perfil polític, es limita a aplicar l'agenda d'en Rajoy, dictada a cau l'orella pel lobby financer governant a Unió Europea, el Banc Central Europeu i l'FMI. Amb aquest panorama, la nostra sang està ben alterada, indignada, cabrejada. El magma social cada vegada és més a prop de la superfície. Per si fora poc, ens volen convèncer i, de pas, convèncer-se a ells que no hi ha altra eixida. Nosaltres apostem per una transformació cap endavant, per un futur millor. Per això, joves que participem en tot el conglomerat organitzatiu del moviment juvenil valencià, farem una crida al conjunt de la joventut valenciana. Sota signats del manifest, són joves d'Esquerra Republicana del País Valencià, el bloc d'estudiants agermanats, joves amb iniciativa, el bloc jove, gent de l'esquerra independentista a títol individual, després està joves d'acció cultural del País Valencià, també ha firmat intersindical jove, Esquerra Unida del País Valencià, joves, i a contracorrent, i ja està. De moment han firmat aquests col·lectius, però a part s'espera més adhesions, obrirem un plaç d'adhesions que es podrà adherir tant col·lectius com a nivell individual persones. És començar a sumar. Hem començat, com ja han dit els companys, des d'una sèrie d'organitzacions i gent que ens hem anat trobant a totes les reivindicacions socials que ha hagut al País Valencià, però volem arribar a més gent. Per tant, aquest manifest és un manifest obert que el que esperem que es sumen tant com més gent de les organitzacions que ja el signen com noves organitzacions, com gent que no pertany a cap organització però que està preocupada per les retallades socials que està havent del País Valencià i el conjunt de l'Estat. No volem retallades ni reformes. No ens agrada el model davant la crisi. Acumulem forces per a construir, colze a colze, un nou model valencià econòmicament viable, socialment just, plenament democràtic, sustentable ecològicament i igualitari entre gèneres i persones. Perquè és l'últim mes de la primavera, creiem que és el mes que, després de totes les mogudes que hi ha hagut, el 15M, la primavera valenciana, era un gran moment per a poder fer-ho. En primer lloc és sumar a gent i a partir del debat amb tota la gent que es suma bastir un projecte alternatiu a curt termini per al País Valencià. Este manifest que presentem avui és en realitat una crida, una invitació a tots els joves valencians compromesos amb el nostre poble a crear un punt d'encontre,
a crear una plataforma estable que siga capaç d'integrar a tots aquells que lluitem pel canvi polític en el País Valencià. Per tant, ens adrecem a tots els joves valencians compromisos amb el nostre poble, a tots sense excepcions i sense limitacions, a adherir-vos a este manifest i a sumar-vos en la nostra voluntat d'aparcar les xicotetes o grans diferències que puguem tindre per assolir uns objectius comuns. Moltes gràcies.